Els cavalls tenen una dieta bastant completa, 3 vegades al dia. A l'estiu viuen molt a l'aire lliure i a l'hivern, quan ja el dia s'escurça i els freds de la nit, nosaltres tanquem el seu jaç, que s'ha d'anar reponent i netejant a mida que convingui. El transport, portem vehicles que estiguin homologats, que estiguin perfectament desinfectats. Nosaltres sempre tenim veterinaris a totes les passades, a tots els pobles de les passades, senzillament perquè hem creat un protocol a nivell de la Universitat de Bellaterra que ens assegura el benestar dels animals durant les passades. Els cavalls és un animal que en principi se li ha d'acostumar als sirolls, a la gent. El que és més jove, doncs el anem entrenant perquè l'any que ve els tres tons poder tornar a sortir a la festa. Hi ha carros de totes classes, de totes maneres, de totes cargues. De dintre tots aquests carros estan buits. Vull dir, només és el forro, és el que veieu de dintre. O són sacs o és palla, vull dir que de pes en porten poc. No se'ls exigeix res més que caminar, estirar un pes que moltes vegades és inferior al que ells poden fer. A vegades els cavalls poden relliscar durant el trajecte. Per evitar que això passi, a nosaltres a Igualada el que fem és, en el reixat del clavegueram, posar-hi sorra, posar-hi terra, i així d'aquesta manera evitem relliscades. Fa més de 70 anys que faig els tres tombs i he aconseguit 3 vegades, 3 generacions, anant amb el cavall. El meu pare, jo i les meves filles. I després jo, les meves filles i les meves netes. El futur de la Festa dels Tres Tombs d'Igualada ens il·lusiona perquè aviat arribarem al bicentenari, però també estem al segle XXI i som conscients de que el futur ha d'anar canviant. I això és el que ens il·lusiona, mantenir la qualitat, el patrimoni, que la canalla coneguin la festa i que això perduri.